Per a garantir la seguretat dels veïns i veïnes dins de l'àrea d'emergència tancada de contenidors, s'han pres una sèrie de mesures. Ho sabies? Si vas a l'àrea de nit, podràs comprovar que està il·luminada tant dins com fora. Una vegada estés dins de l'àrea i s'estanca la porta, no et preocupes, perquè la podràs obrir amb facilitat espentant la barra. Finalment, per a garantir la seguretat ciutadana, s'han instal·lat càmeres tant dins com fora. Podràs comprovar si hi ha algun dins de l'àrea d'emergència a través d'aquestes reixes.